Què? Au! No pot ser! Un nadó pispa! Us poso al dia. Em dic Raya. Fins on m'arriba la memòria, els nostres territoris sempre han estat en guerra. Filla meva, estic segur que els nostres pobles es poden tornar a ajuntar, però algú ha de fer el primer pas. Ara, si volem restablir la pau, hem de trobar l'últim drac. Sisplau, que la trobi aquí. Oh, poderosa Sisu! Qui ha parlat? Necessitem que ens ajudis. Et seré sincera, no sóc dels millors dracs. Ai, quin desastre. Tu i el drac m'heu d'acompanyar. La meva espasa no hi està d'acord. El món es va fer malbé. No et pots fiar de ningú. Només has de fer el primer pas. He canviat de forma. Els dracs poden fer això? Mira que prop que tinc el col del cap. Que ràpid que faré la digestió, ara.